Bé, la posada en marxa del nou bloc quirúrgic la farem al llarg de l'estiu. Aprofitarem el mes d'agost per fer convertir totes aquestes instal·lacions en una zona blanca, és una zona perfectament estèril, que és el que correspon a un quiròfan i que requereix el seu temps des de la fase d'obra fins a la fase de la seva utilització efectiva. Aleshores, anirem fent un desplegament per fases. Aproximadament en 10 dies hem de baixar de reunir tots els quiròfans en aquestes noves instal·lacions. Començarem pel quiròfan d'urgències, posarem en marxa també el robot quirúrgic nou, el Da Vinci. Al cap de 3 dies, una vegada estigui estabilitzat aquest primer canvi, saltarem i baixarem la 6ª planta. 2 o 3 dies més d'estabilització, baixarem la 7ª planta i al cap de 2, 3, 4 dies després ja recollirem la resta de quiròfans que tenim distribuïts al llarg de tota la institució. El que volem és que aproximadament sobre el 12 de setembre ja estigui tota l'activitat quirúrgica ja en el nou bloc quirúrgic centralitzat.